i vinc en aquestes jornades de recerca sobre malalties infeccioses a explicar una mica la vessant dels antibiòtics i les resistències a l'atenció primària. És ben conegut que a nivell de prescripció d'antibiòtics, el 85% del consum d'aquests antibiòtics els consumim a l'atenció primària i són prescrits per metges de família. I és veritat que nosaltres després tenim poca relació i poca informació amb les resistències tan altes que després veiem que tenen els hospitals. Jo crec que l'aproximació una mica sapiguer que el gran percentatge de pacients que tenim a l'atenció primària són pacients que venen per infecció respiratòria, la majoria vírica, i que hem de procurar prescriure menys antibiòtics. Així, hi ha estudis que han demostrat que de cada 10 pacients que venen a la consulta d'un metge de família, 8 venen per una infecció vírica. I aquests dos que queden són els que teníem que tractar amb antibiòtics. També és veritat que necessitaríem altres eines per poder fer millor el maneig de les malalties infeccioses a l'atenció primària. I en aquestes dues eines m'agradaria destacar-ne dos. Una és, que hem comentat alguna cosa, és el mapa de resistències que tinguem a l'atenció primària. Tenim pocs gèrmens, però realment moltes vegades desconeixem quines són les resistències. I l'altre és, al nivell de la consulta, tindre proves de diagnòstic ràpid que ens ajudin, davant d'un mal de coll, davant d'una infecció d'orina, d'una bronquitis o una pneumonia, poder orientar o diagnosticar si aquest pacient té un procés víric o bacterià.